estalvis, les persones ingressades necessiten gran quantitat de material sanitari. Moltes vegades parlem de material sanitari d'un sol ús. A la planta Covid-19, metges i infermeres fem ús de tot el material per tenir cura de les persones que atenem. Atendre pacients a l'atenció primària no només requereix un gran esforç per part dels professionals de la salut. A més d'equips de protecció individual, és molt necessari incrementar la disponibilitat d'ecògrafs per millorar el diagnòstic precoç d'aquesta i d'altres malalties. A Lleida superarem la Covid-19 amb tu.